Bueno, pues hablamos ahora de lo local y de lo global, que son dos conceptos que decía mucho, que citaba mucho Federico Buyolo, el director de cooperación de la Generalitat Valenciana. Y os quiero contar una anécdota. El otro día estuve con una amiga, Nica Pázquez Seguí, que es psicóloga clínica, y que me decía, yo le preguntaba, Nica, después de esta pandemia, después de esta crisis, ¿seremos más humanos, seremos más empáticos, seremos más solidarios? Y ella me decía, bueno, las personas buenas, por hacer una dicotomía entre buenos y malos, seremos más buenos, seremos más solidarios, arrimamos más el hombro, pero las personas, entre comillas, malas, pues son más egoístas, arramblan con la levadura en los supermercados, con la harina, con el papel higiénico, con el agua, qué sé yo, y nos hacen más egoístas. ¿Vosotros qué pensáis? ¿Seremos más humanos, seremos más empáticos, seremos mejores personas? Pues jo, des de luego, espero i desitge que així siga. Com tu dius, i com s'ha repetit així en diverses intervencions, la societat valenciana en general i en el seu conjunt és una societat molt solidària. Com sempre n'hi ha de tot, sempre n'hi ha gent que no ho és, però per sort jo penso que en el seu conjunt la societat valenciana sí és molt solidària i per tant jo sí espero que d'esta crisi isquem en lo humà reforçats, que tots valorem algunes coses que en els últims anys estaven oblidades per tota aquesta voràgine en la que vivim, me'n vaig a les 8 del matí de casa, no torno a estar a hora de sopar tard i tot aquest estil de vida que hem viscut en els últims anys, però que crec que en el confinament i aquests mesos que estem vivint sí que ha posat a molta gent, li ha fet canviar el xip i valorar altres coses i a lo millor, com dèiem el tema d'ajudar als altres, a lo millor algun veí que a lo millor has estat 5 anys ni més que dir-li hola i adeu en l'ascensor i ara ell t'ha ajudat o tu l'has ajudat, per tant, en l'aspecte humà jo espero que sí que això no s'oblide i que quan, per sort, puguem eixir d'aquesta crisi, aquesta qüestió no la deixem de banda. I nosaltres, des del fons, com a cooperació municipalista que som, evidentment, l'impacte del Covid també ha sigut, evidentment, ha canviat com a tot el món la forma de treballar, però moltes vegades també ens ha servit per a conèixer, si cap, millor a les nostres contraparts des d'aquest aspecte humà i no valorar projectes només en els números i els papers, que és el que moltes vegades fèiem, i a pesar de la distància, de no poder viatjar als països en els que treballem, a pesar de tot aquest telematisme, al mateix temps, d'alguna manera, aquesta crisi ens ha apropat en l'humà més a totes aquestes persones i contraparts amb les que treballem. Bueno, compartís, jo crec que això ho compartirem tot. És de veres que les persones que estem en les institucions no deixen de ser persones. Tenim a la nostra vida moltes coses que hem fet i ara tenim la sort o el compromís d'haver d'estar resolent qüestions, però no deixen de ser persones, no deixen de saber d'on venim. Crec que molts dels que estem ací també venim del món municipal, hem gestionat en els ajuntaments. Ahí tu veus la cara, el rostre de les persones a les que estàs ajudant. No hem d'oblidar en el trànsit, en altres noves responsabilitats, com puc tenir jo ara en la direcció general, que no únicament estem parlant de que gestionem 33 milions d'euros, que hem declarat d'interès general una convocatòria, que gestionem a través dels nostres socis i aliats de les organitzacions el treball que estem fent ahir. Darrere de tot el nostre treball mai hem d'oblidar que tenim aquest compromís polític i de responsabilitat, que hi ha cares, ulls, vides de persones que cada dia necessiten de nosaltres. Jo crec que per a tots nosaltres aquesta situació ha sigut complexa a nivell personal, en les nostres famílies, i hem de recordar que quan tenim la responsabilitat que tenim, també treballem per a persones que també tenen famílies, situacions complexes, des del punt de vista, en aquest sentit, de la nostra responsabilitat és que estem ací. En quant a la societat valenciana, quan la vida te porta i al final no tens mai temps, perquè portem una vida que no és com fa 50 anys, en què una persona s'alçava, anava a treballar, era un altre tipus de marxa. Ara tenim tots una vida que quasi te porta a la corrent
i no tens cap moment en el que parar a reflexionar i resituar-te. Jo crec que això ens ha donat a tots un toc d'atenció que et dona igual si eres ric, si eres pobre, si has nascut ací, has nascut allà, quina és la teva situació. A tot el món hem hagut de parar, pensar, reflexionar, veure què és el més important, com dia abans Lourdes, què és el més essencial per a la societat i per a les nostres vides. Aquesta reflexió des del punt de vista humà ens val tant al nostre sentir personal com també les càrregues que desenvolupem com a persones. Jo personalment continuo portant dues responsabilitats, la municipal i la de la direcció general. Jo vull continuar veient la cara de les persones en les que vull ajudar, vull gitar-me a dormir per la nit pensant que he contribuït dins com un granet d'arena més a tota una maquinària que intenta ajudar en les polítiques que se fan. Crec que el nostre compromís, ja no sols el nostre, sinó de la societat valenciana, que com diem és molt solidària, els ha fet reflexionar, pensar i parar jo espero que tota aquesta reflexió que han tingut i que segur que ha tingut tota la gent ens valga per a ser millors persones. Jo me considero una relativament bona persona, però és de veres que crec que això ens trau a les bones persones encara més les ganes de lluitar en situacions difícils perquè n'hi ha gent que està pitjor que nosaltres. És la nostra responsabilitat i jo crec que ha sigut un bon moment i hem de continuar. Jo vull ser optimista i pensar que això continuarem treballant d'esta manera. Yo desde luego voy a fer-ho. Sí, yo coincido contigo y coincido con Álvaro que, buenos y malos, al menos nos ha acercado más, ¿no? Y ese ejemplo de los vecinos que has dicho, tienes mucha razón. Y en relación a lo local y a lo global, yo creo que son conceptos que están estrechamente relacionados, ¿no? Porque basta que alguien, dicho mal y pronto, tosa en China para que todo el mundo se contagie. Entonces, ¿qué es lo local y qué es lo global? Yo creo que eso pone en valor la cooperación. Efectivament, jo crec que en aquest context de pandèmia global, el parar, perquè moltes vegades quan passa una cosa la veus llunyana, no va amb tu i no pares. Aquesta pandèmia global que ens ha fet parar a totes i a tots, vull dir, aquesta paralització absoluta que hem patit, ja ha ficat la problemàtica des de la sanitària, la laboral, familiar, econòmica, totes les problemàtiques que han vingut afegides, ja l'ha ficat sobre cada persona, sobre una mateixa. Aleshores, aquest concepte local, individual, s'ha vist trastocat, perquè fins ara no el reflexionàvem. Aleshores, jo crec que ens ha servit per a bé, dins de la situació tan difícil que estem visquent, per a aquesta reflexió necessària que ens calia com a societat i com a persones en el nostre dia a dia. L'angoixa potser ha sigut el sentiment majoritari a l'inici per aquesta situació d'incertesa, de dir això no pot passar, això no me pot estar passant a mi, no puc deixar de fer les meves coses o d'anar al meu treball o d'eixir. Aquesta reflexió individual que les persones potser no arribàvem a assimilar al principi, però després aquest afany de superació i treure aquests valors positius que sí que tenim totes les persones dins. Jo crec que uns en major mesura desenvolupats que altres, però jo crec que sí que les tenim totes i tots dins, han anat aflorant i això ha estat positiu. Com Álvaro i Conxelo, en el meu cas també vinc del municipalisme, com continuo compaginant els compromisos municipals amb els de la Diputació i és molt gratificant veure que aquestes persones responen, que aquestes persones que estan a l'altra banda responen per ajudar al conjunt de la societat. Això, el que deia Txelo, te'n vas a dormir satisfet o satisfeta de que n'hi ha un treball a fer i que no estàs sol per a fer-lo, que n'hi ha que articular aquests mecanismes per a que tota la societat, fins i tot aquesta gent que potser, buenos i malos, que dius aquesta dicotomia, fins i tot aquesta gent es queda enrere quan hi ha un sentiment de col·laboració i de consciència de que el camí és col·lectiu o no serà, i jo crec que fins i tot aquesta gent se suma al carro, obri els ulls, pot ser que després torni a la seva, però jo crec que en aquest sentit, aquesta globalitat ens ha fet posar en valor aquest localisme capaç de moure consciències, de manejar conductes i de refer en el dia a dia per a
entre totes i tots lluitar contra aquestes desigualtats evidents que ara s'han agreujat i aquestes vulnerabilitats socials que són manifestes i que no podem mirar cap a un altre costat. Hem d'afrontar-les de cara, hem de ser conscients que n'hi ha una problemàtica, que n'hi ha dificultat per a arribar a una situació idònia de totes les societats justes i igualitàries i sense pobresa, però n'hi ha que seguir treballant en el camí, arrimar el muscle, ser conscients i aconseguir que aquesta globalitat siga des de cada un i conjuntament. Lourdes, ¿seremos más humanos? Bueno, yo estoy convencida y el sector está convencido de que sí. Durante esta pandemia se ha visto demostrado que las personas han dado lo mejor de sí, a pesar de que a veces se pone el foco en aquellas personas que no. Tú decías, los que van corriendo por el papel higiénico. Bueno, quizás que las cámaras han enfocado ahí, pero si abrimos un poco la mirada nos damos cuenta de que la gran mayoría de la gente lo que ha hecho es arrimar el hombro y estar poniendo lo mejor de sí. Yo os voy a poner un ejemplo que es que me tocó mucho el corazón, ¿no? Porque yo trabajo y bueno, llevamos muchos años desde mi organización trabajando en el barrio de La Coma, que como sabéis es un barrio pues con muchas dificultades, y la persona que nos limpia, Merche se llama, Merche desde el primer momento, y Merche es una trabajadora incansable y con muchas dificultades también en su entorno familiar. Desde el primer momento nos dijo: Lourdes, me pongo a vuestra disposición para apoyar en lo que sea necesario, ¿no? Si hay que coger el teléfono y apoyar a los vecinos, es decir, hasta las personas más humildes han estado ahí. Por tanto, es importante destacar eso, ¿no? Y que la gente, yo creo que la gente lo sabe, pero muchas veces, pues eso, los medios de comunicación no contribuyen a visibilizar esa gran solidaridad que hay y que la llevamos dentro. Sí, es verdad que a veces el periodismo, la comunicación, pues coge el teleobjetivo, se centra en una pequeña realidad, y cuando cogemos el angular, pues la realidad es más amplia.